El personal d'urgències de Mutua Terrassa ha iniciat aquest dilluns una acció de protesta, denunciant el tancament de l'àrea respiratòria, que fins ara donava atenció a tots els pacients afectats per malalties infeccioses, com la grip o la Covid. Ara, aquest espai serà de nou ocupat per les urgències pediàtriques, tal com ja passava abans de la pandèmia. La reestructuració, però, comporta que els usuaris que vagin a urgències per afectacions respiratòries s'hagin de visitar a l'àrea de medicina de nivell 1, fet que, segons assenyala el personal, provocarà inevitablement un augment de l'atenció assistencial. No es reubica a nivell 1, per tant, no serem més persones en aquest nivell, però sí tindrem més pacients per atendre. Per tant, ens pujarà la càrrega assistencial segur, la càrrega de feina a totes les categories professionals i, evidentment, l'usuari estarà molt de temps en espera de visita perquè pujaran, els temps de demora de visita pujaran. A més d'incrementar-se els temps d'espera, el personal de Mutua també denuncia que hi haurà menys bocs disponibles i això obligarà a atendre més pacients en els passadissos d'urgències, cosa que ja passa actualment. Els passadissos són per passar, no són per atendre ningú. I això no ho deixarem mai de dir. Els passadissos no són un lloc assistencial. Tindria que ser una excepció, no una normalitat. Des del comitè d'empresa expliquen que porten mesos advertint del problema tant a Mutua com al CatSalut i a l'Ajuntament. La solució que proposen és reubicar el servei d'urgències respiratòries en un espai nou que actualment està en desús. Per poder-lo habilitar, però, falta que l'administració hi destini recursos econòmics. Tenim unes obres acabades, una àrea nova que s'ha acabat, però que no està habilitada i que ens han dit que no es pot obrir perquè no hi ha pressupost econòmic. Com a protesta, el personal d'urgències vestirà durant els propers dies armilles reflectants de color groc fluorescent per tal de donar més visibilitat al problema.